Ja venen els reis, carregats amb molts regals. Ja venen els reis, carregats amb molts regals. Els aniré a trobar, passejant amb les carrosses. Els aniré a trobar, amb la carta a la mà. Ja venen els reis, carregats amb molts regals. Ja venen els reis, carregats amb molts regals. Melcior, Gaspar, Baltasar, saludant amb elegància. Melcior, Gaspar, Baltasar, ens saluden amb la mà. Ja venen els reis, carregats amb molts regals. Ja venen els reis, carregats amb molts regals. Els aniré a trobar, passejant amb les carrosses. Els aniré a trobar, amb la carta a la mà. Ja venen els reis, carregats amb molts regals. Ja venen els reis, carregats amb molts regals. Melcior, Gaspar, Baltasar,